Amb La Vanguardia ho veuràs molt clar. Aconsegueix el Force Aspira de Polti, l'aspirador i neteja vidre sense cables. La millor eina perquè finestres, miralls i mampares quedin perfectes sense esforç. A més, el pots utilitzar en totes direccions. Cartilla aquest dimecres i el diumenge i emporta't el Force Aspira per només 49,90 € i sense cupons amb La Vanguardia.